Passem ara a l'apartat coneixement de la gestió efectuada per l'equip de govern. Noelia, per favor, comences. Bueno, bona vesprada a tots. Jo vaig a contestar a la pregunta que la senyora Montllor ha registrat sobre què és el que està passant en l'agrupació de comparses. Vale. Bueno, primer vull agrair-te que m'hagis fet aquesta pregunta perquè dones el pas, no, a exposar tot el que estem fent. Encara que seguim treballant i més avant podrem donar més detalls a tot el poble. Bé, com tots ja sabeu, jo fa poc més d'un any que estic com a regidora de festes en Castalla i durant aquest temps he pogut contemplar que hi ha certes qüestions que no estan fent-se del tot bé i que s'han de millorar. N'hi ha unes per canviar i altres pues, que realment n'hi ha que estudiar a altra volta. ¿Vale? Abans de ficar-me més en l'assum, vull primer agrair personalment a totes i cadascuna de les persones que de forma altruista han treballat per la festa. No obstant, això no significa que el funcionament sigui l'adequat o el correcte. L'agrupació de comparses és una entitat en què l'Ajuntament de Castalla delega d'any en any part de l'organització i desenvolupament de les nostres festes patronals. Al meu entendre, la majoria de festivitats del nostre poble estan basades en una imatge d'un patró. Per tant, les qüestions relatives a la part religiosa deben ser sempre tingudes en compte. Per altra banda, tenim la part de la responsabilitat de tot allò que celebra en el carrer, que sempre recau en l'Ajuntament, concretament en la regidoria de festes i alcaldia del poble, com ha de ser, al igual que la responsabilitat de cuidar les tradicions festeres de Castalla. I per últim, tenim la part festera, que és la part organitzativa i de desenvolupament de les nostres festes. Aquesta part sempre recaurà en l'agrupació de comparses, però per delegació de l'Ajuntament de Castalla. Una volta explicades les tres parts que formen la festa, religiosa, civil i festera, cal tindre en compte que cada una d'aquestes entitats involucrades deuen tindre clares quines són les seues funcions i atribucions dins de l'àmbit de les festes majors del poble. Donat que aquestes funcions no estaven delimitades ni fixades en cap lloc, cal desenvolupar un conveni on es formalitzi la relació entre aquestes entitats i es regulen quines seran les funcions de cada una d'elles. Per a dur a terme aquests convenis, estan sent necessàries reunions en els màxims representants de la festa, com són els presidents de les comparses, la presidenta de l'agrupació de comparses i el rector de la parròquia local. Aspectes com la gestió de la pólvora, els gastos i ingressos de l'organització de la festa, boatos, desfiles, itineraris, horaris en general, tribunes, etc., són els que figuraran dins de la formulació d'aquest conveni. L'Ajuntament va començar a fer-se càrrec de la part de responsabilitat que li toca, ja que està obligada a fer-ho. I temes com la gestió de la pólvora, la gestió de la contratació de qualsevol tipus de gasto i gestió dels ingressos, tribunes, escenaris i cadires seran gestionades per l'Ajuntament, acompanyats dels preceptius informes tècnics corresponents. La intenció de l'Ajuntament és de fer públic dades i aspectes relatius al funcionament de l'agrupació de comparses per a poder aconseguir una entitat més transparent, participativa, però sobretot oberta a tot el poble. Gràcies. Demane, per favor, i reclame una qüestió d'ordre. Jo això ho tinc per les preguntes que és en el punt... Sí. No sé si tinc oportunitat de contestar-li, perquè al ser una toma de coneixement de les coses que té que fer, no sé si li puc preguntar, si no li puc preguntar. Sí, li pots preguntar, pregunta-li. Vale, però jo això, no m'ha contestat a la pregunta, senyora Álvarez. Jo li dic que què està passant en l'agrupació de comparses, no el que està fent vostè, jo ja sé el que està fent vostè. Vostè és la delegada de la regidoria de festes. Per tant, jo el que vull saber és el que està passant, que crec que n'hi ha un mal rotllo molt gran, estan demanant-se, disculpe, està demanant-se moltes actes i moltes coses de l'agrupació de comparses. De fet, crec que l'Ajuntament també té és el que està passant, que l'Ajuntament necessita un advocat per anar a l'agrupació de comparses, pregunte. Tan roïn és el que està passant que vostè també necessita un assessor de festes quan té una agrupació que ha treballat no sé, les anys que fa que està treballant ahir. Vull dir, això és el que jo estic demanant-li, no que em digui que va fer un conveni, que a mi sembla de categoria que vostè faci un conveni i que manegi la pólvora i que veja de quina manera això té que anar millor i això és el seu treball. Jo per on vaig és per l'altre. Gràcies. L'agrupació de comparses és una associació, no?, en qui l'Ajuntament delega el que són l'organització i el desenvolupament de les nostres festes, com ja he dit.
Vale, entonces és com una entitat on la representació de l'Ajuntament també és un membre de la Junta d'aquesta associació. Per tant, en el moment en què jo estiga ahir dins com a membre de la Junta, tinc dret a sol·licitar tots els requeriments com a membre de la Junta que soc, que jo necessite per a controlar i supervisar que funcione com toca. Per altra banda, l'agrupació, sense parlar de ningú ni res, perquè jo ja ho he dit, agraeix a la gent que ha treballat, no?, sempre per la festa, però la llei sempre va actualitzant-se. Per tant, no pot seguir funcionant l'agrupació igual que ara que fa 40 anys. N'hi ha que actualitzar. En el tema de que hi ha mal rotllos, jo no sé d'on t'has tret això. Realment jo estic reunint amb els presidents, la gran majoria d'ells estan a favor, estan apoyant-me i són els primers que tenen intenció de que tot això s'arregle i millore el que és la situació. També és de veres que encara no teníem formalitzada la relació que té que haver entre l'Ajuntament i l'agrupació. Sempre hem anat uns per un costat i altres per altres. Jo vaig contratar he volgut comptar amb un advocat perquè és un tema molt, molt important, molt seriós, i no vull caure en el risc de no aconseguir o de no saber fer el que tinc que fer pa que funcione correctament. Realment, això és que quan jo em vaig assentar en l'advocat i li vaig contar la intenció que jo tenia de fer, de lo que jo volia fer en l'agrupació de comparses, i em va dir, no, és que no és intenció, és que tu, segons la llei, estàs obligat a fer-ho. El que no sé jo és com tots els anys anteriors això no s'ha fet. ¿Vale? Altra curiositat és que, per exemple, en un poble on la comissió festera d'aquest municipi organitzava com així el tema de les caires, de les tribunes, dels escenaris, pues en un desfile, pues en la mala sort de que uno que estava en una tribuna va caure i es va matar. Sent la comissió festera que havia organitzat, no?, que s'havia encarregat de posar aquestes tribunes i aquestes caires, els responsables no era la comissió festera, era l'alcalde i el consejal de turno, que van acabar davant d'un tribunal i han tingut que dimitir. Per tant, sent jo responsable, sent jo la que tinga que supervisar, controlar i assegurar-me que tot funciona com toca, demanaré els requeriments que siguin necessaris per assegurar-me que això és així. També és de veres que per firmar el conveni, on anem a regular les funcions de cada entitat i el que va fer cada un, és necessària aquesta informació. Nosaltres necessitem saber moltes coses que estan fent allí o que s'han fet o que s'han acordat o que tot per poder regular-ho bé, si no, realment és això. Però lo de mal rotllos, no. Bueno, però com vostè mateixa diu, s'ha reunit amb els presidents i, si jo no recordo mal, l'agrupació es maneja de manera assembleària. Vull dir, en l'agrupació hi ha una assemblea on està la presidenta de l'agrupació, està la vicepresidenta, estan els representants de totes les comparses, estan els presidents, estan els socis d'honor, això és assembleari. Vostè s'ha reunit en tota l'assemblea i li ha dit el que pensa fer? Vull dir, jo sé que és tot competència de vostè perquè per això l'alcalde delega en vostè, però és que vostès també es deleguen en l'agrupació perquè ho facin. Vull dir, això costa d'uns estatuts i segons els estatuts fem les coses. No aplega un i diu, com ara jo soc regidor, es fa el que jo vull. Que diu, vostè és la meva responsabilitat. No, vostè delega en l'agrupació perquè l'agrupació faci la festa. Si ara es firma un conveni, com vostè diu, i es canvia, això és altra cosa. Però segons el reglament de l'agrupació de comparses, per fer això n'hi ha que seguir els passos. Vostès deleguen en l'agrupació de comparses que facin la festa. Si a partir d'ara no s'ha de fer així, no passa res, si a mi em sembla bé, m'entén, si és el que vostè vol, però que no diga que si s'ha reunit els presidents, també heu de reunir-se en tota l'assemblea de l'agrupació de comparses, perquè l'agrupació de comparses actua de manera assembleària. Vull dir, allí, per això tenen una presidenta o un president. N'hi ha més gent a banda dels presidents, a mi em sembla molt bé que els presidents l'apoyen, però és que a mi em pasma que veuré que està demanant-se tanta cosa a l'Ajuntament, que l'Ajuntament porta un advocat, que n'hi hagi un assessor de festes, que es facin les reunions en l'Ajuntament, quan està l'agrupació,
És que, a veure, jo, mire, jo he sigut, no és per res, he sigut capitana, he sigut xapeta, vull dir, delegar, 10 anys, he sigut 2 anys alcaldessa de festes. Vull dir, a mi, jo festera he sigut molt i el que estic veient ara no ho he vist mai. En tota la seva raó de ser, a lo millor per a vostè, ¿vale? Que li ho respecte. Però és que em pasma que l'Ajuntament tinga que dirigir-se a l'agrupació de comparses en un advocat. Em sorprèn, de veritat. Moltíssimes gràcies. Volia matisar que tu has dit que l'Ajuntament delega. No, l'Ajuntament delega part de l'organització de les festes perquè l'Ajuntament no pot delegar el que és la seva obligació. ¿Vale? Delega part. En el tema de lo que dius de l'agrupació de comparses, de que ells funcionen de manera assembleària, això és un funcionament intern d'una associació. Jo com a regidora, les decisions que vull prendre en el que són referents a les festes majors, m'agrada parlar en els representants, en els màxims representants de les festes, que són els presidents dels comparses, que són els que representen a cada una de les comparses. En Vanessa, que representa a l'agrupació de comparses en el conjunt, i al senyor Retor, que representa la part de la Iglesia. Per tant, jo em reunís en les tres parts. Jo no tinc que anar a una assemblea de l'agrupació, a que allí es decidisca el que... No, no, no tinc que fer-ho, no. Jo estic parlant dels presidents, jo vull que siguin ells els que m'ajuden, els que diguin què és el que... com tenen que ser les coses, que em diguin què és el que està fallant. En el tema de l'abogat, doncs, no sé si ho saps, però l'agrupació fa 40 anys que no han presentat ni les comptes com toca anualment. No, no les han presentat, ni un any, ni uno. En 40 anys, diu vostè? Però jo apunta. Bueno, 40, 38... Sí, 40, 38. No, no. No, les han presentat, però no correctament. Ah. No correctament, no com diu la llei. Sí, moltes gràcies. M'ha contestat vostè. A veure, jo volguera afegir que en un primer moment, anem a veure, l'agrupació comparses, quan va començar fa 40 i pico anys, va ser molt important la seva intervenció perquè precisament es va fundar quan la primera legislatura d'esta democràcia. I el funcionament de l'agrupació comparses ha sigut fundamental per organitzar les festes. El que passa és que després les coses van canviant. I n'hi ha certes coses que han anat degenerant, que va a un punt que l'Ajuntament, quan delega en l'agrupació de comparses, pues no li agrada com funcionen. Un exemple, per exemple, el tema de les comptes que comenta Noelia. Les comptes són sagrats, de cara a què? A que hi hagi una transparència informativa, que hi hagi una informació, i el concurs de l'abogat no és per avassallar a ningú, és per fer les coses bé. Els estatuts de l'agrupació de comparses no han passat per l'Ajuntament de Castellà. Allí no posa el que l'Ajuntament ha de fer. Tots n'hi ha una sèrie de coses que ens han de posar d'acord per regular-ho, perquè l'Ajuntament delega en l'agrupació de comparses. L'abogat és simplement perquè assessore en el muntatge d'aquest conveni que s'ha de fer en l'agrupació. I els màxims representants de les comparses són les 7 presidents. Les 7 presidents, la seva voluntat brillava per la seva ausència. No eren tinguts en compte. N'hi havia voltes que es donava la circumstància que un delegat votava una cosa i el president en votava una altra, sent de la mateixa comparsa. Quan entenem que les que estan votant o la voluntat d'una comparsa que du a l'agrupació de comparses és única, unànime. I llavors el que passa és que al final els presidents treballem per l'agrupació. És l'agrupació la que ha de treballar per les comparses, organitzant les festes. I el tema de les comptes, bueno, és una cosa sangrant que no devem d'entrar en detalls perquè és una qüestió que es deu de solventar i que com una entitat sense ànim de lucro té que presentar els comptes com toca, balanç de situació, compte de pèrdues i ganàncies, memòria i una sèrie d'informació que no s'ha presentat mai. I a més, 15 dies d'antelació, els comptes es presenten el mateix dia que anava a aprovar-se en assemblea les comptes. Això no té caps ni peu. De fet, les queixes o insatisfaccions han vingut del món fester. El món fester pensàvem
o pensen que deu d'haver una modificació, un canvi en el funcionament, no una erradicació de l'agrupació, com s'ha dit antes. És que volen carregar-se l'agrupació com passes, no és de veres. El que sí que hi ha que assignar és el paper que ens toca jugar a cada un d'ells. I l'Ajuntament té aquesta responsabilitat. Després, tots els ingressos que té l'agrupació com passes són fons públics. De l'Ajuntament li apleguen de subvencions que les obté gràcies a que l'Ajuntament certifica que l'entitat delegada per organitzar les festes de Castalla és l'agrupació de comparses. I, per tant, són fons públics. I al ser fons públics, les gastos que es financen en aquests fons públics deuen de ser contratats en arreglo a la llei de contrats de l'Estat. I no està fent-se així. Després, el tractament de les dades personals. La llei de protecció de dades també és molt taxativa en aquest sentit. Totes aquestes qüestions s'han d'arreglar. I no estem per substituir ni erradicar a ningú i no tindre en compte a ningú. Una volta estigui el nou funcionament, a través d'aquest conveni, l'agrupació comparses seguirà fent la seva funció i la seva labor. I internament s'administrarà com toca. I podem demanar a l'Ajuntament, perquè precisament l'Ajuntament, a través de la seva regidora, actua com un membre de la Junta de Govern i de l'Assemblea. I, per tant, qualsevol membre de la Junta o de l'Assemblea pot demanar aquesta informació. Simplement és verificar-la. El passat no va posar-se en tela de juït. El que s'ha fet, no dudem que s'ha fet amb bona voluntat, però que fa falta arreglar unes quantes coses, sí. I el concurs de l'abogat és ni més ni menys perquè aquest conveni que volem fer sigui un conveni que estigui ben fet, que es consensuarà, encara que n'hi ha funcions que són inalienables a l'Ajuntament i que no són transferibles, com per exemple la seguretat de tot el que passa en el carrer, els servicis de neteja pública, la gestió de la pólvora, és una cosa molt delicada. Els escenaris, les tribunes, les caires, no n'hi ha ni un informe que diga que aquest escenari, aquestes caires o aquesta tribuna estigui en condicions de pujar. En festes de Castellà, quan venen les atraccions de fira, l'enginyer de l'Ajuntament verifica que aquestes instal·lacions estiguen en condicions per seguretat. Que jo sàpiga, en aquestes instal·lacions de tribunes i d'escenaris no es fa res d'això. I això és el que ha comentat antes la regidora, que és una responsabilitat molt gran, perquè si algun dia passa alguna cosa, que algú cau d'una tribuna d'aixes, el que balla no és l'agrupació, balla l'alcalde i la regidora, o el que és el mateix, l'Ajuntament. Per tant, és una cosa que hem d'intentar corregir i també incluir l'estament religiós, Salvador. Salvador ha plegat d'oblidar-se-li completament i les decisions es prenien de forma unilateral des de l'agrupació de comparses. Llavors, pensa que totes les festes del nostre poble, a pesar que hi hagi gent que no li agrada, tenen un component cívic i un component religiós. I, per tant, la part religiosa s'ha de tindre en compte en la part que toca. La part cívica s'encarregarà de lo seu, la part religiosa de lo seu i després la part festera de lo seu. I aquestes tres pates són les que han de confluir per plegar a donar solució a tot el que isca en les nostres festes. Ni més ni menys es fa per aconseguir una millora de funcionament. Jo sé la sorpresa que ha causat això perquè estem acostumbrats a un funcionament de l'agrupació comparses durant molts anys on s'ha aplicat molt bona voluntat, tots han treballat un muntó i precisament el que volem evitar és que el muntatge de tribunes, el muntatge d'escenaris no ho faci la gent de l'agrupació. Això ho ha de fer empreses especialitzades d'aquest sector. Per què? Doncs perquè són elles les que ho han de fer i s'ha de contratar en arreglo a la llei de contrats de l'Estat. I les gastos les ha de sufragar l'Ajuntament, com es fa en la vaca. I els ingressos també les ha de gestionar l'Ajuntament. Molt possiblement el que aconseguirem és que l'organització de la festa sigui millor i, almenys, això és la intenció, i que és un antes i un després de com es gestionava l'agrupació de comparses a com es gestionarà després. I tot això és el cúmul de coses que pretenem fer en l'agrupació de comparses. Noelia, vols exposar alguna cosa més? Assun, per favor. Buenas tardes. Paso a dar cuenta de las últimas gestiones. Sobre el alumbrado público, se siguen revisando y reparando semanalmente todo el alumbrado.
Sobre animales, está en marcha la campaña CES de captura, esterilización y soltar de la Diputación. Hemos iniciado los trámites en el albergue de animales para la gestión de perros peligrosos y acondicionamiento de la zona de gatos. Hubiéramos querido correr más, pero este año atípico por el COVID ha obligado a desviar fondos a otros fines. En parques y jardines se llevaron a cabo las reposiciones de jardinería en rotondas, isletas, alcorques y maceteros, debido a la falta de plantas por motivos de accidentes de tráfico, vandalismo temporales y que son fundamentales para las zonas verdes. Dichas reposiciones finalizaron la segunda semana de junio y se van a ir reponiendo todas las faltas que hayan. En los parques infantiles se limpiaron y desinfectaron todos los parques antes de abrirlos el 19 de junio y se han seguido desinfectando semanalmente. Además, la semana pasada se han limpiado más a fondo. En el parque municipal se han estado pintando fuentes y bancos. Sobre medio ambiente, seguimos con las campañas intensivas de desratización, desinsectación y desinfección y del mosquito tigre, desde mayo hasta finales de septiembre. Se han organizado tres rutas medioambientales para interpretar el patrimonio natural de Castalla y dar a conocer las zonas de protección y reconocimiento ambiental, como los paisajes protegidos del Maimó y el Cid, los lugares de interés comunitario del Maimó y las sierras de la Foya de Castalla. La primera ruta de senderismo interpretativo nocturno en Castalla se realizó el pasado 18 de julio. Ha sido un éxito de participación. La jornada, organizada conjuntamente por las Concejalías de Medio Ambiente y de Turismo, reunió a 43 personas en un itinerario guiado de 14 kilómetros, hasta las conocidas Peñas del Litero, incluidas en el paisaje protegido de las sierras del Maimó y el Cid. Los dos guías especializados, un biólogo, guía de montaña y una ambientóloga, expertos en comunicación ambiental de la empresa Ositours, acompañaron a los participantes para interpretar el patrimonio natural de la zona y poner en valor los ecosistemas presentes con explicaciones en español e inglés de la fauna, la flora, la geología y la etnobotánica, así como dar a conocer el patrimonio cultural durante el recorrido. Las plazas se agotaron en poco tiempo y esto nos permite dar a conocer la singularidad de nuestros espacios naturales y ayudar a conservar la fauna y flora de la Foya. Las próximas rutas previstas se realizarán dependiendo de las condiciones de seguridad frente al coronavirus. Sobre el plan de prevención de incendios forestales del término municipal de Castalla, fue aprobado por el Pleno del Ayuntamiento en sesión ordinaria el 27 de mayo y el 17 de julio por la Consellería de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica y publicado en el DOG el 24 de julio. Con carácter general, o sea, un resumen, el plan tiene una vigencia de 15 años, con revisiones parciales cada 5 años. Al finalizar el periodo de vigencia estipulado, se realizará una revisión total del plan local de prevención, con el fin de garantizar la vigencia y utilidad del plan con carácter anual y antes del 31 de marzo de cada año. El municipio deberá remitir un informe anual sobre el estado de desarrollo del Plan Local de Prevención de Incendios Forestales a la Dirección General Competente en Prevención de Incendios Forestales, en el que se reflejarán las medidas desarrolladas, su coste y posibles incidencias, estadísticas de quema agrícolas o otra información que se considere de interés. Y ahora, ahora toca estudiar cómo implantar el plan. Nada más, esto es todo. Gracias. Gracias, Asun. Vale. Bona vesprada a tots. Jo, en principi, volia comentar, per part de la Conselleria de Cultura, estem, d'alguna manera, intentant tornar un poc a la normalitat en el tema de les actuacions i les activitats, ja que a porta tancada pràcticament no es pot fer res o es pot fer, però en una forma molt limitada, creiem que no és convenient de moment realitzar coses a porta tancada. Sí que volem començar un poquí, com vam començar ja en una actuació del divendres passat del Sogall i el contacontes que vam fer en la Casa de Cultura, i ara este cap de setmana, el dia 31, el divendres, farà un concert la banda Santa Cecília. D'alguna manera, i respectant mesures de distància social, mascareta i tot,
començar un poquet a incentivar a Travolta la programació cultural d'alguna manera, encara que no farem una programació cultural a l'ús, en activitat rere activitat, i intentarem donar-li un poquet de difusió d'alguna manera perquè no es pare la cosa, que també tota la programació que teníem, dir que s'ha suspès, no s'ha cancel·lat, perquè creiem convenient que no siga així, que no siga la intenció de cancel·lar, sinó que en un moment donat que tinguem més facilitat, més llibertat o diguem que ens permetis que d'alguna manera realitzar activitats en una soltura millor o en una menys agobio, diguem, o en menys pressió, tornar a, quizà de cara a final d'any, tornar a fer activitats, ja siga ara mateix a l'aire lliure, però en breu pues, intentaríem tornar a donar servici a l'auditori i a la Casa Cultura si fos necessari. Per altra part, centres pues, no estem donant gran ús i gran servici perquè realment pràcticament no es pot fer res, com estem dient, en postos tancats, només els servicis que ens demanen respectant el tema de distància social i pues, vamos, d'higiene. Casa Cultura i Auditori estan oberts, se dona servici a el que ens van demanant de moment. Realment molta gent encara té por de fer certes coses i nosaltres intentem donar una certa imatge de normalitat perquè tant biblioteca està funcionant, pues, auditori per al tema d'algunes classes i alguns servicis de tema de servicis socials i tot això van fent-se. I bàsicament això, la idea és intentar que no es pare la cultura, que al cap i a la fi és el que pareix que ha sigut el sector quasi que més perjudicat pel tema del Covid, ja que realment ha sigut una para en sec, i intentar que d'alguna manera, mentre diguem que l'Estat ens dona una certa llibertat per tornar a continuar a fer certes coses, doncs mantindrem la marxa d'alguna manera. Vale, i pel tema d'educació, comentar el tema de que ara mateix centres estan adaptant-se a les necessitats que des de conselleria ens arriben per el tema de l'alumnat que pot haver per classe i la forma en què es deu d'actuar dins de les necessitats higièniques i sanitàries que ens proposen. La idea inicial és que no n'hi hagi més de 20 alumnes per classe, el que ha provocat que tinguin que haver certs desdoblaments de classe i certes adaptacions en els espais dels centres, tant en tots els centres, tant en el centre públic com en els centres concertats. En principi, ells han aconseguit adaptar-se en les seves propostes a el que conselleria els demanava. ¿Vale? I no va haver necessitat d'eixir del centre per adaptar ninguna classe, ninguna cosa així, com inicialment em van poder plantejar dient-me, Saúl, si necessitem eixir del col·le per algun lloc per necessitats, jo, home, el primer és que a les alumnes li hem de donar el servici i la facilitat màxima, no arribant al tema del que es parlava en un cert primer moment que de desdoblar cases o de fer 15 dies uns, 15 dies altres, perquè crec que això era més perjudicial que el que podia beneficiar a l'efecte de donar-li les classes i el servici educatiu als xiquets. Seguim apoyant-los en el tema de neteja, higiene, qualsevol cosa que necessiten. Anem a fer una obra prou important en l'edifici Félix Rodríguez de la Fuente, que és l'edifici de les alumnes més xiquitius del col·le, renovant-los els aseos. Volem seguir fent cosetes conforme aniguem podent. En principi, quasi que això és el més important i el més ressenyable. Sí que veig molt, molt convenient el tema de, sobretot, que els pares tinguin la tranquil·litat i l'ànimo de que els xiquets quan vagin al col·le el dia 7, quan comencen les classes, el dia 7 de setembre, es començarà en una certa normalitat i tenim tots que adaptar-nos a la situació actual. Crec que anirà bé i, en principi, la idea, sobretot, és que no n'hi haurà, donant la situació actual, entre classes no n'hi haurà vinculacions per evitar que un possible rebrot o un possible contagi d'un alumne no perjudiqui un gran nucli de població del centre, sinó que siguin nuclis d'alumnes controlats.
i al final és buscar una seguretat i una higiene. No volia comentar res més, en principi, això. Gràcies, Saúl. Raquel? Bona nit. Bé, conforme hauran vist, tal com es va comunicar en el plenari anterior, en el carrer Azorín ja s'han plantat els arbres que es van dir. El taller d'empleo ja ha començat les pràctiques en els carrers, concretament estan realitzant les vados de peatonals en el carrer Juan 23, i a part d'aquest carrer van a fer-se obres també de fer vados en el carrer Senyet de la Huelet i comentar que en els dos carrers també es plantarà arbolat. En aquests moments, tal com ha dit antes, la brigada està acabant de revisar i arreglar els desperfectes del carrer Baixa de la Sang i les alrededors, els carrers que hi ha al redor, i també estan revisant i arreglant les voreres que estan soltes o en mal estat per als carrers del poble, perquè el que sí, des d'ací demana que si algun veí té alguna peça solta o deteriorada a la porta de sa casa, que per favor ens ho diga i serà valorat per els servicis tècnics, i així a poc la brigada va arreglant les voreres. En quant a la rotonda del Xorro, després d'un temps en cada una de les opcions que teníem, estem veient que la segona opció és la que millor resultat està donant, per lo que si no passa res serà la que definitivament s'executa. Per últim, dir que en quant al plan edificant, les obres del nou gimnàs i saló d'actes del CEIP Rico Sapena ja s'han acabat, és així que en el pròxim curs pues, podran utilitzar-les. Res més, gràcies. Maite. Bona vesprà. Jo donar a conèixer el treball també d'estos mesos, des de les regidories que porte, des de servicis socials, comentar que hem tornat ja a la normalitat després d'acabar-se totes les fases. Com tot se sabia, des de l'estat d'alarma, no s'atenia presencialment, sinó que s'atenia per telèfon, en cita i per correu es presentava tota la documentació per a poder atendre a totes les persones necessitades del poble. Comentar també que el que era la llei de dependència no s'ha parat en ningú moment, al contrari, tota la gent presentava tota la documentació per aquesta llei, però les valoracions no podien fer-se perquè estaven suspeses des de l'estat d'alarma. Des del mes de juny, el que són les treballadores socials ja han començat a fer aquestes valoracions per a la llei de dependència, perquè la gent, una volta valorats, es presenten a conselleria i puguen pues, gaudir de lo que és de l'aprovació de la llei de dependència. Conforme han dit antes en el punt del pleno, va haver una ampliació de personal de servicis socials. En breu, pues, dir que a primers d'agost o mitjà d'agost va entrar una psicòloga nova, ha entrat una auxiliar administrativa i també entrarà, ara a mitjà o principis d'agost, entrarà un assessor jurídic. Conforme esteu veient, des de farà un any ara, servicis socials tenia molta falta de personal que s'ha fet una valoració, hem estat veient a nivell d'habitants que teníem quin personal és el que feia falta, i vam veure que feia falta la coordinadora, ens feia falta un assessor jurídic, feia falta ampliar, a part de l'administrativa que teníem, auxiliars administratives, la psicòloga que tenim en servicis socials no era suficient, tenien que per lo menos una psicòloga més a mitja jornada, i dir que les professionals que estan ara complim el que és el ràtio d'habitants en tot el personal que s'ha ampliat. Ara és de veres que estem a l'altura d'altres poblacions segons els habitants que tenim nosaltres, igual que ells, i estem ja al mateix nivell. Comentar què estem fent des de comerç. Com sabeu, el plenari anterior, que va ser un plenari
no per urgència, sinó extraordinari, vam aprovar una partida pressupostària per unes ajudes al comerç local de Castalla, perquè tots creiem ara des de l'Ajuntament que ara més que mai hem d'ajudar-los i, per supost, pues, la gent i l'usuari del poble devem d'ajudar aquest xicotet comerç perquè és el que dona sempre a entendre i és de veres que un poble sense el comerç local no és poble. Dir que aquesta partida pressupostària estarà en casta en exposició pública. L'exposició pública s'acabarà el 10 d'agost i a partir del 10 d'agost farem un ple extraordinari per aprovar les bases que les tenim ja preparades. Les bases estan en la pàgina web de l'Ajuntament, que qualsevol persona pot entrar, pot veure les bases i saber el funcionament de les bases que hi ha. En el ple extraordinari ja explicarem aquestes bases, en què consisteixen i quina l'ajuda la sabeu perquè és el que vam aprovar, però en què consisteixen aquestes bases. Dir que els comerços estan apuntant-se, hi ha aproximadament 72 comerços que van a participar en el que són aquestes bases. Els comerços sols tenien que apuntar-se, els comerços no tenen que pagar ninguna despesa, al contrari. El que estaran és expenses a que l'usuari vagi a fer el gasto en el seu comerç. Donar-los les gràcies a les comerços per la seva participació, per el seu volcament, perquè la veritat que pràcticament quasi que tots els comerços que han sigut quidrats per a aquesta subvenció, per a participar, han estat ahir i aquesta setmana es tancarà ja el que és el poder participar per a poder incorporar-lo a les bases. Després, des de turisme, dir que aquests mesos, com tots sabem, pues, hem estat en un estat d'alarma, hem tingut una pandèmia i els turistes, pues, com tots sabem, pues, hi ha molta por. També sabem que tenim el castell, que és un referent per a les turistes, però des de turisme no s'ha parat perquè estem fent un plan estratègic de turisme, conforme vaig dir fa uns mesos anteriors, està pràcticament acabat, l'han tingut que adaptar a les noves necessitats turístiques, que també ens han vingut uns requeriments des de Conselleria, perquè a partir d'ara tant el turisme d'interior com el turisme de la costa hem d'adaptar-lo a aquestes necessitats perquè no tornarem pràcticament a com era turísticament i donarem a conèixer aquest plan per a que tots sapigueu a partir d'ara quin va ser el turisme en Castalla. I des de Sanitat, pues, comentàveu que des de l'estat d'alarma fins al dia d'avui la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública setmana tras setmana pues, han eixit per dir-vos que pues, dos o tres resolucions, on aquestes resolucions pues, Sanitat Pública pues, a les ajuntaments ens han donat unes ordres amb mesures preventives per a garantir les mesures oportunes per al control i la defensa de la salut pública de la nostra població. Comentar també que Salut Pública el dia 10 de juliol va treure una nova resolució on tenim ordres nous, igual que ha dit Saül, on estan notificant i informant a diferents sectors, com per exemple siga educació, l'hostaleria, mercats no sedentaris, la desinfecció en parcs i jardins, i nosaltres des de Sanitat estem complint totes les directrius, recomanacions i totes les notificacions que hi ha. Dir que sé que som, que a lo millor ja resulta cansino, que sabem que la gent diuen que ja està, sap el que té que fer, però sí que m'agradaria per lo menos deixar caure que, perquè són recomanacions, que guardem les distàncies de seguretat, sabem tots que és obligatori la mascarilla i sí que m'agradaria que tots siguin conscients de portar aquesta mascarilla, de guardar les distàncies i sobretot la higiene. La higiene perquè no estem jugant en la vida de ningú, estem jugant en la nostra pròpia vida. I sí que m'agradaria donar
les gràcies, igual que ho vaig fer en el pleno anterior, que vaig dir que les persones majors, que eren les persones vulnerables, i les xiquets van ser un exemple que les persones majors han sigut les vulnerables, han sigut les que sempre donen aquesta lliçó de que ells sempre miren per la seva família, per els seus fills, per els seus nets, i les xiquets xicotius, des de luego, van donar un exemple fabulós a tota la ciutadania. Pues ara vull donar-li les gràcies a tots els joves i adolescents, primera, per el dia Sant Jaume, que va ser espectacular el bé que es van portar, perquè tots sabíem que era una de les festes més grans del poble, i la veritat van tindre tots molta consciència de saber guardar les distàncies. Va haver gent, moltíssims festers, que van celebrar aquesta festa, però la van celebrar amb molta coordinació, amb molt respecte, i sobretot dir que han donat també aquests joves un exemple. Però sí que vull dir que, per favor, ni les joves ni les adults baixem la guàrdia, perquè, com tots sabem, tenim aquest virus per ahí que no es veu. Estem tornant a veure les xifres que estem rebent, i Sanitat Pública sí que està dient-nos que, per favor, hi ha que mirar per tots, no per mi ni per tu, sinó per tots. Sinó que sé que reiterar altra volta lo del coronavirus, que tinguem tots precaució, que guardem les distàncies de seguretat, que utilitzem les mascarilles, a voltes diuen, és que ja ho sabem, però un descuit pot ser que tinguem infectats. Així, Castalla ha sigut un gran exemple. De moment tenim Castalla, vull dir, neta, no hi ha infectats, estem prou bé, i m'agradaria, pues, això, que siguem així i que molta prudència, i per favor no baixem la guàrdia a ningú. I sobretot per les persones majors, per les nostres persones majors, que són les vulnerables, perquè ells ho han fet per nosaltres, la gent jove, les adolescents, i sobretot nosaltres, deberíem de fer-ho per les nostres majors. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Maite. Gemma? Vale, yo quiero empezar informando que la nueva ordenanza que aprobamos en uno de los plenos anteriores de huertos urbanos, ya ha pasado la exposición pública, ha finalizado el plazo, y por lo tanto se está trabajando con las bases para que se inicie la solicitud de aquellos ciudadanos que estén interesados en solicitar estas parcelas. Estas bases o este inicio de solicitudes empezará a partir de septiembre, para que a partir de septiembre todos aquellos ciudadanos de Castalla que estén interesados en optar por una de estas parcelas de huerto urbano que tiene el ayuntamiento pueda hacerlo. Se informará cuando esté abierta la convocatoria a través de las redes sociales y del resto de medios de comunicación, para que todo el mundo esté al loro o esté al tanto y puedan solicitar estas parcelas. Pero, como ya he dicho, esto será a partir del mes de septiembre. Otra de las cosas es informar del inicio que se está llevando a cabo de las contrataciones de obra para la renovación de la red de agua del municipio. Se van a llevar en esta primera fase se van a llevar a cabo dos actuaciones. Una de ellas es la renovación de agua de la calle Senieta Lagüelet y calle Gabriel Miró, por un importe de 60.000 euros. Y otra de las actuaciones que se va a llevar a cabo va a ser la calle Ronda La Folla, justo el tramo que está entre la calle de Narciso Muntori y la calle Jorge Juan. Esta actuación va a tener un gasto total de 28.000 euros. Como ya hemos comentado en algunas veces, en algunos plenos, o incluso yo recuerdo en el pleno de presupuestos, cuando dotamos una cantidad para esta renovación de la red de agua, Castalla tiene una red de agua totalmente desfasada.
se ha ido deteriorando, pues no se ha ido invirtiendo a lo mejor lo que se tendría que invertir, puesto que son obras que están debajo del suelo y no se ven. Entonces, pues tampoco interesa. Tampoco interesa porque no se ven. La intención de este equipo de gobierno es poco a poco ir haciendo estas actuaciones que, aunque no las creamos, son importantes para poder cumplir con la nueva normativa. Por otro lado, se nos ha concedido una ayuda de la Consellería para la contratación de personas mayores de 30 años, por un importe total de 39.000 euros, con lo que a partir del mes de septiembre se quieren iniciar las contrataciones de un total de 4 personas. Irán destinada parte de ellos a brigada de obras y parte de ellos a la atención al público. Por otro lado, también se nos ha concedido la subvención para la contratación de un agente de desarrollo local. Actualmente ya lo teníamos a través de esta subvención. Se nos ha concedido la ampliación de esta subvención para poder mantener este puesto, el agente de desarrollo local, que está en la oficina del ADL, para hasta el año 2021, hasta el 30 de junio del 2021. Aparte, se nos ha concedido otra subvención para la contratación de un técnico de juventud por un importe de 33.000 euros, que, por desgracia, debido a la situación que hemos pasado, se ha quedado en stand-by, puesto que el Espaillo, en este caso, donde se efectúan las actividades de juventud, ha estado cerrado. Y se prevé que para el mes de septiembre se inicie la contratación del nuevo técnico con la subvención que se nos ha dado de 33.000 euros. Por otro lado, informar que próximamente se van a sacar varias bolsas de empleo desde el Ayuntamiento para la contratación de personal. Una de ellas va a ser para conserjes y otra de ellas va a ser para profesor de idiomas. Y informar, pues, de las últimas contrataciones que se han llevado estas últimas semanas en el Ayuntamiento. En total, el Ayuntamiento ha contratado 2 oficiales de obra para 6 meses, ha contratado 2 peones de obras para 6 meses, ha contratado un nuevo técnico de administración general, un nuevo TAG para un periodo de 3 años, y además están las contrataciones de varios puestos a servicios sociales que ha nombrado la concejal de servicios sociales. Con esto quiero destacar un poco que, bueno, desde el Ayuntamiento vamos a intentar, pues, por la parte que nos corresponda o por la parte que desde aquí se pueda hacer, pues intentar fomentar el empleo y contratar a toda aquella persona e incentivar un poco el empleo. Por otro lado, está el informar del cambio de ubicación que se ha hecho del registro. Lo hemos trasladado de este ayuntamiento nuevo al antiguo ayuntamiento, donde anteriormente estaban las oficinas de intervención, para, en este caso, poder cumplir con las exigencias o con las medidas que se deben de llevar a cabo como consecuencia de la situación que estamos viviendo, ya que el despacho donde actualmente estaba registro era un sitio muy, muy pequeño y solamente contábamos con una persona en ese despacho, una persona atendiendo al registro. Se nos estaban formando muchas colas. Y, por lo tanto, se ha decidido emplear y contratar a otra persona más para que en registro pueda haber pueda dar mejor servicio, y, por lo tanto, se ha tenido que trasladar a una oficina mucho más amplia, con mucha más ventilación, para que puedan estar 2 puestos de trabajo cumpliendo con las medidas de seguridad que se nos exige. Nada más. Gracias, Gemma. Per la part del que les parla, jo vull informar d'una sèrie de punts. Un d'ells és la famosa RPT. En l'últim plenari ordinari ens van preguntar i ens van dir de la RPT,
estem en taules de negociació, en les sindicats, i ens va posar en qüestió decidíem l'equip de govern o l'Ajuntament diem la veritat o no diem la veritat respecte a que la RPT té que fer-se per una sèrie de passos i de fases, i producte d'això va ser que van a baixar un representant de sindicats i un tècnic de recursos humans d'ací de l'Ajuntament van a baixar a la subdelegació del govern, i allí les van confirmar ni més ni menys la tesis que nosaltres diem així. La RPT té unes conclusions que és impossible posar-les de colp, no per altra cosa, sinó perquè la subdelegació del govern, la màxima autoritat del govern, ens impedeix aplicar d'un colp totes aquestes conclusions. Sí que es pot fer d'una altra manera, però què vos dic, si segurament ja ho sabreu, o vosaltres o l'USA ho sabran ja, perquè haureu parlat amb les policies, vos ho hauran dit en alguna reunió que teniu, i ja ho sabreu. Entonces, que conste que la tesis que vosaltres definíem així, en la subdelegació del govern s'ha dit que té que fer-se com diem vosaltres. Vaig estar parlant amb Sergio, em va reconèixer que així era, i que, bueno, ja ara seguim un altre camí, que ja han deixat clar que el que van dir així l'equip de govern és el mateix que ens va dir la subdelegació del govern. Volguera parlar també de la depuradora, però vaig a deixar-la per després perquè hi ha un punt en despatxos extraordinaris i entonces després li afegiré una explicació com toca el tema de la depuradora. Sí que vull parlar també de les subvencions. La subvenció en l'últim plenari es va parlar d'unes quantitats que havia donat Conselleria, que havia donat Diputació. Bé, bueno, doncs jo tinc així la informació que m'ha facilitat dalt d'intervenció. ¿Vale? I d'intervenció, en el període del 15 de juny del 2015 a quan s'inicia aquesta legislatura, és a dir, aproximadament en juny del 2019, les subvencions cobraes per l'Ajuntament de Castella, cobraes, són de 3.371.434. De a on? Aproximadament 800 i pico mil euros són de Diputació i la resta, un 74%, és a dir, estem parlant de 2.900.000 euros, no, menys. A veure, en total són 2.505.000 euros provenen de les conselleries. És a dir, un 74% va vindre de distintes conselleries, de l'IBACE, de la Conselleria de Governació, de l'Agència Valenciana de Turisme, de la Conselleria de Benestar Social, i la Diputació ens va portar un 25%. A la llista que tu em vas ensenyar, senyora Magda Berenguer, de 3 milions, si fas el favor, puges dalt i li preguntes a Lluís i a veure d'on t'has tragut d'aquesta llista, perquè està d'ací d'intervenció. A més, estava especulant si poguera ser que la xifra eixa de subvencions que tu maneges o que t'han donat de Diputació, que jo allí també tinc amics en Diputació, saps? Ens donaren una llista on incluïs el que ha fet la Diputació de carreteres per ací i tot això. Bé, estupendo. Les que han entrat en aquest període en la passada legislatura són 800 i pico mil euros de Diputació. Res més. Sí que és de veres que n'hi havia una altra subvenció que venia d'antes, que això no la contem, perquè és mèrit del Partit Popular, que va ser fer la rotonda de darrere, o millor dir, el pas que n'hi ha del carrer Viar per darrere del castell. I sí que tenim que agrair que ara en aquesta legislatura la Diputació ens ha acollit en una subvenció que és el canvi de la gespa, el césped del camp de futbol, el qual agraïm. Jo vull dir que la Diputació encara està llarg d'estar al nivell que li toca com a conselleries, i ho tinc que dir perquè és una raó òbvia. Segurament Diputació compta en una capacitat de financiació fins a una plega i les conselleries tenen una altra capacitat de financiació. I en això no estic pretenent desmillorar a ningú, sinó que agraeix tant la Diputació com agraeix a les conselleries. Com agrairé sempre tota la meva vida a Diego Macià, al senyor Rafa Climent, a la senyora Júlia Company, que sent de partits d'Esquerra han fet per Castella un muntó, i on vaig ja ho diré, perquè gràcies a ells tenia la subestació elèctrica.
I durant una muntona d'anys, en el govern del Partit Popular, en la Generalitat Valenciana, no va ser capaços de mobilitzar la subestació elèctrica. I gràcies a aquestes persones que ha comentat, van ser capaços de desatascar el que estava ahí parat i tenint la subestació elèctrica bastant. Aquesta subestació implica una inversió de 5.700.000 euros, que no l'ha fet Conselleria. Bueno, crec que no han invertit res. Tot en major número en pas que s'ha fet per red elèctrica i hidroelèctrica. Entonces vull dir que Castalla ha sigut agraciada en moltíssimes subvencions i en major part ha sigut pel govern de la Generalitat. A part d'estar la inversió que ha fet red elèctrica, i així no estem comptant per res el pla edificant, el pla edificant que tant està criticant-se per ahir, que es critica, doncs, m'imagino, perquè està traient-lo un partit que és, o partits que són d'esquerra, un govern que són d'esquerra, a mi això em se dona igual. Vinguen d'on vinguen els diners, són benvinguts. Així no han comptat el pla edificant. El pla edificant són un total de 5.782.000 euros, de les que aproximadament ja s'han executat 1.200.000 euros, i no hi ha hagut ningú problema, totes les certificacions estan cobrant-se sense ningú problema. Queda per executar el nou col·legi, que ja està adjudicat a una empresa la redacció del projecte de construcció del nou col·legi, i segons m'han informat en contratació, a finals de setembre, primers d'octubre, devem de tindre ja el projecte. Això vol dir que en l'última fase de l'any que estem, 2020 o primers del 2021, deuen de licitar-se o d'estar ja licitades les obres per a la construcció del nou col·legi. Aquesta inversió tampoc estic comptant-la així, perquè si la comptara la diferència seria molt més desproporcionada. També sé que Diputació ha assignat certes subvencions en la passada legislatura a Ditet, a certs pobles, del remanent que tenien, i nosaltres no ens hem vist acollits en res d'això. Llavors això també hi ha que dir-ho i hi ha que saber-ho. I pel que toca a les subvencions que el president de la Diputació o qui siga ens ha donat, només tinc que paraules d'agraïment, però que cosa en el seu puesto. I els números que vaig donar així no són números infundats, són números de deberes, tres de dalt d'intervenció. Quan vulguis, puges dalt, parles amb Lluís i que es donen la relació de subvencions que n'hi ha cobrades i comptabilitzades, i entonces veuràs aquests números. Si vols que fiquem les inversions que ha fet Diputació en carreteres i tot això, però si ho fiquem, per supost, com més en asfalte millor, però anem a ficar la subestació, anem a ficar el pla edificant, anem a ficar també fondos FEDER, que jo no les he ficat en aquests 3.371.000 euros, d'acord? Per tant, les xifres que vaig donar de subvencions són les que són i estan comprovades i verificades. I ja res més vull informar d'això. Del pla edificant acaba de dir que el projecte de construcció d'edificació del nou col·legi s'ha licitat, està adjudicat ja, va fer-se d'un moment a altre, me l'entregaran i a finals d'aquest any comptarem ja en l'informe per poder licitar les obres i fer l'última fase del pla edificant, que en total són 5.782.000 euros financiats 100% pel govern de la Generalitat. També vull agrair el comportament, com antes ha comentat la regidora de Comerç, agrair, crec que també ho puc agrair en nom de tota la corporació, el comportament exemplar de tota la gent el dia de Sant Jaume, perquè estàvem preocupats, sabem que és una festa molt, molt senyalada en el nostre poble i molt volguda, i que tots voldríem celebrar-la com s'ha celebrat sempre, però desgraciadament no ha pogut ser així. Agraïm el comportament que ha tingut tota la gent i esperem que l'any que ve pugui ser millor o d'altra manera. Dit això, anem a passar ja al següent pas, que és despatxos extraordinaris, on hi ha dos apartats. El primer d'ells parla d'una proposta per a l'Ajuntament en pleno d'una resolució d'al·legacions a la derogació de l'ordenança reguladora de la tassa d'ocupació de domini públic
en taules, caires, tribunes, tablaos i altres elements anàlogos en finalitat lucrativa. Perquè tots sapiem, ni més ni menys, va per intentar adaptar l'horari de tancament dels establiments d'hostaleria que puga fer-se hasta el mateix horari que tenen els establiments d'hostaleria per tancar, és a dir, la 1:30 de la matina, perquè les terrasses puguen tancar-les, però només divendres, dissabte per la nit i vespres de festes. La resta de dies de la setmana tancaran a les 12 de la nit. Entonces, la modificació està... O estimant l'al·legació que han fet el president de l'Associació d'Hostelers per replegar-ho dins de l'ordenança i possibilitar que els establiments d'hostaleria puguen tancar més tard. Això és. Primer, hem de votar l'urgència per ficar aquest punt dins de la sessió plenària. Anem a votar. Vots en contra d'incloure aquest punt. Abstencions. Vots a favor. Por favor, Amparo, ¿quieres empezar? Gracias. A ver, en consideración a los informes técnicos y jurídicos emitidos en el expediente, se propone la adopción del siguiente acuerdo. Estimar la alegación interpuesta por la Asociación de Comercio, Hostelería y Talleres de Castalla en fecha 17 de julio contra la aprobación inicial de la derogación de la Ordenanza Fiscal Reguladora de la concesión de licencias para la ocupación de terrenos de uso público local con mesas, sillas, tribunas, tablados y otros elementos análogos con finalidad lucrativa y de la normativa reguladora de la concesión de licencias. Aprobar definitivamente la derogación de la Ordenanza Fiscal Reguladora de la concesión de licencias reproduciendo el acuerdo inicial, cambiando el horario de cierre determinado en el acuerdo tercero, en el que deberá constar las 0 horas en periodo de invierno y en horario estival de domingo a jueves hasta las 12 de la noche y los viernes, sábados y vísperas de fiesta a la 1:30 de la madrugada o con el mismo horario del establecimiento al que las terrazas están vinculadas, siempre con estricto cumplimiento de la normativa vigente en materia de contaminación acústica. Tercero, publicar el texto íntegro de la aprobación definitiva de la ordenanza en el POP de Alicante, en el tablón de edictos y en la sede electrónica o portal de transparencia del Ayuntamiento. Y cuarto, dar traslado a la subdelegación del Gobierno. Gracias, Amparo. Explícame. A veure, com tots sabem, el dia 11 de juny vam fer un ple extraordinari, conforme ha explicat Amparo, que és la secretària, vam fer una derogació de l'ordenança reguladora de les taxes d'ocupació de domini públic per a suspendre el que era la taxa del cobrament de les terrasses i poder fer ampliació de terrasses que enguany no es cobraria aquesta taxa. Com tots sabem, aquesta era una aprovació provisional on l'Associació de Comerciants i Hosteleria estava dins del plaç del que eren els 30 dies de la seva aprovació, una aprovació inicial, com ells presenten aquesta al·legació i estava dins del que marcava la llei, s'admitix a terme i conforme s'ha comentat és que fins ara les terrasses podien estar en el que era la terrassa d'estiu fins a les 12 de mig de la nit i el que s'ha fet és que de diumenge a dijous
es tancaran les terrasses a les 12 de la nit, però divendres, dissabte i vísperes de festa es tancarà a la 1:30 o el mateix horari que tinguen les establiments aprovat per decret. Dir que agraïsc a l'Associació de Comerciants i Hostelers per estar sempre ahí. Ha sigut una cosa consensuar en ells. Segons les circumstàncies, com tots sabem, que tenim enguany, que és algo anormal, pues creiem que les hostelers necessitaven aquest canvi d'horari i, per supost, pues, s'admitirà aquesta al·legació per a que puguem, pues, el que queda d'horari d'estiu, puguem, pues, per lo menos, treballar un poquit millor en holgura i que les isca un poquit beneficiós. Gràcies. Magda Berenguer té la paraula. Sí, bueno, nosaltres votarem a favor d'aquest punt, per supost, de tot el que sigui ajudar a l'hostaleria, estem a favor i més en els moments en què estem. Gràcies. Lusa. Nosaltres també anem a votar a favor d'aquest punt perquè entenem que en situacions excepcionals, medides excepcionals, sempre. Però, mire, aprofite per a fer-li la pregunta que tenia, perquè els carrers no es poden tancar. Quan van a fer el decret de tancament de carrers, per favor? Com és una pregunta que has formulat en el torn de preguntes, te'l contestarem ara en el torn de preguntes. Vols que es conteste ara? Mira, no fa falta ningú decret per tancar els carrers, només fa falta un informe de la policia que diga com es té que fer, que no n'hi ha cap de problema i ja està, i es fa. Com han vingut fent a 3 anys, però això no s'ha fet. Ja la tens contestar, d'acord? ¿Vale? Anem a votar aquest punt. Vots en contra d'aquest punt? Vots a abstencions? Vots a favor? Passem al segon punt extraordinari, que també vaig a llegir el que és el títol i un poc el sentit i després votem la urgència de la seva inclusió. Proposta del Pleno de declaració d'urgència. Aprovació inicial de les béns i drets a expropiar, així com l'ocupació de les béns d'acord en el projecte del col·lector de sanejament IEDAR aprovat per l'Ajuntament Pleno en fecha 27 de maio del 2020 i publicar en el Boletí Oficial de la Província la relació de béns i propietaris. Com sabeu, es tot té que veure en l'estació de Pura Hora de Castalla Internacional. Entonces, per raons administratives i raons tècniques de comptar amb tota la informació pertinent, no ha sigut possible incloure aquest punt en un apartat normal d'un plenari ordinari. Ho hem hagut d'incluir per urgència, perquè si no ho fem, anem a perdre 2 mesos, el mes de vacacions, i segurament pràcticament tot el mes de setembre, fins que es faci el plenari ordinari, i d'aquesta manera podem adelantar. Per als que m'escolten, tenen que tindre la seguretat de que totes aquestes qüestions es fan sempre basats en informes tècnics d'ací de l'Ajuntament, a saber, enginyers, arquitectes, abogats, i no es fa res que no s'ajuste a llei. Per tant, si hi haguera algun inconvenient, alguna tergiversació legal, els funcionaris tenen l'obligació de formular un reparo o un informe en contra i, per tant, tots ho sabrien si hi ha alguna cosa que no s'ajusta a llei. Així és que anem a desterrar les qüestions de que ho presentem per urgència perquè pugui haver alguna cosa que no toca. Simplement, per pegar aquests passos, ja que tindrà la informació oportuna, notes informatives del registre, i aquesta informació l'acabem de tindre fa poquet. L'únic que ficar-ho per urgència és per accelerar i, quan d'antes, procedir a la construcció de l'estació de Pura Hora per solventar tots els problemes que hi ha allí de sanejament. L'urgència. Anem a votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència. S'aprova per unanimitat. A ver, el acuerdo consiste, primero,
Aprobar inicialmente la relación de bienes y derechos de necesaria ocupación para la ejecución del proyecto de colector de saneamiento IEDAR, aprobado plenariamente mediante acuerdo en sesión ordinaria de fecha 27 de mayo del 2020, según informe técnico emitido en fecha 23 de julio de 2020. Y se dice cuál es la parcela afectada. Una parcela con una superficie de 8.291 metro cuadrado, delimitada según el informe del arquitecto don Vicente Pascual Fuentes. Segundo, entender implícita la declaración de utilidad pública por la expropiación del proyecto técnico, por la aprobación del proyecto técnico y, por tanto, la necesidad de ocupación, conforme al 94 del texto refundido sobre disposiciones legales vigentes en materia de régimen local. Tercero, que se haga pública la expresada relación de bienes y propietarios mediante inserción de anuncios en el tablón de dictos de la Casa Consistorial, en el Boletín Oficial de la provincia y en uno de los diarios de mayor circulación en la provincia, y que se practique notificación individualizada a los interesados, para que dentro del plazo de 15 días puedan formular alegaciones sobre la procedencia de la ocupación o disposición de los bienes y su estado material o legal. Gràcies, Amparo. Ho explica Raquel. Sí, com bé heu dit, hasta que no es va aprovar en el plenari de maig els tres punts referents a l'EDAR i s'ha fet l'exposició pública, no es podien fer els informes pertinents per a l'aprovació inicial de béns i drets a expropiar, així com l'ocupació de les béns d'acord amb el projecte col·lector de EDAR, col·lector de saneament i EDAR aprovat en el plenari anterior. Vos dic que, a modo recordatori, els tres punts que vam aprovar. Primer, assumir per part de l'Ajuntament la condició d'agent urbanitzador i, conseqüentment, assumir la responsabilitat d'executar les obres d'urbanització que falten mediante gestió directa, assignant a tal fin la quantia de l'aval incautat en el seu dia per a l'agent urbanitzador per un import de 853.000 euros. Segon, vam acceptar el canvi de solució tècnica consistent en la construcció d'una depuradora nova en una nova parcel·la en lloc d'ampliació de l'existent, que era el que es tenia que fer en un principi. I tercer, vam aprovar el projecte corresponent al col·lector de sanejament i EDAR que servirà de base per a l'oportú expedient de contratació de les obres. Una volta està passat per l'exposició pública i té l'aprovació definitiva, és quan s'han pogut fer els informes tècnics de relació de béns i drets a expropiar. De fet, l'informe del tècnic, com bé ha llegit la secretària, és del dia 23 de juliol i l'informe de secretaria del 27 de juliol. Així i tot, la nota simple encara ha arribat avui a l'Ajuntament. Una volta passat, si s'aprova aquesta proposta que va al pleno, una volta passat este aprovat així en el pleno, s'ha de tornar a fer una exposició pública i una publicació en el BOP. I es té que tornar a dur a un altre plenari per a l'aprovació definitiva. Doncs, clar, han preferit dur-lo per urgència al pleno, bé com han dit, perquè volem aquests dos mesos d'estiu que passi tot aquest temps i així en el plenari de setembre fer l'aprovació definitiva. Gràcies, Raquel. A veure, jo m'agradaria afegir que tot aquest procés arrenca des de fa 4 anys i el seu origen és de finals del 2010-2011, quan el promotor de Castalla Internacional, l'empresa Marsadi, va fer suspensió de pagos, va entrar en concurs i ahir és on es va acabar tota la història d'acabar d'urbanitzar Castalla Internacional. Dins del contracte d'urbanització n'hi havia una sèrie de requeriments, que eren la construcció d'una estació de pura hora i, com sabeu, d'un depòsit de 5.000 metres cúbics que no es va construir. També se li va exigir a l'urbanitzador el depòsit d'un aval d'aproximadament 2.500.000 euros. D'ahir, un alcalde antecessor meu va tornar aproximadament 1,5 milions d'euros i en informes d'un tècnic extern. Ahir no em fica de moment. A partir d'ahir,
s'obri la tessitura de que Castell Internacional a fase 2 estava pendent d'acabar, d'urbanitzar i de construir l'estació de pura hora i, per tant, de recepcionar per l'Ajuntament de Castalla. Bueno, pues en el projecte d'urbanització no constava a on tenia que anar aquesta estació de pura hora. No constava, posava que hi havia un punt de vertit en una bassa de rec que no estava ni siquiera a aprovar per les conselleries pertinents. Per tant, aquest punt de vertit de les aigües residuals de la presunta de pura hora no es podia utilitzar. Quan vam entrar en el govern, en el 2015, vam fer una avaluació de tota la situació que ens encontrava i vam veure que el que hi havia que fer és una sèrie de passos. El primer pas consistia en sol·licitar un nou punt de vertit, perquè, com ve a dir Raquel, primer es pensava que seria una ampliació de la depuradora existent, però no, després hi ha que fer una nova. El nou punt de vertit tens que demanar permís a totes les conselleries, i és més, hi ha que canviar la qualificació del terreny on tenia que anar el punt de vertit, i d'aquesta manera, quan me'l van acceptar, el punt de vertit, ja tenim un punt que podem utilitzar. Però, per altra part, les tècnics de l'Ajuntament van determinar el terreno o el solar on era més idòneo ubicar la nova depuradora que tenia que fer-se. Però aquest terreno estava qualificat com d'especial protecció agrícola, per tant, ja va que canviar la dotacional. I tot això són passos que es tenen que fer en conselleries. Després de 4 anys que ens encontrem, per fi han aconseguit tindre aquest solar per poder construir l'estació de pura hora. Per tant, les afirmacions de que el partit en el govern entonces, el Partit Popular, s'ho va deixar tot preparat per poder construir l'estació de pura hora no és de veres. Han tingut que passar 4 anys fins que han aconseguit tindre les condicions idònies per construir l'estació de pura hora. A partir d'ahir, tot aquest temps hem estat sense la depuradora que feia falta, que albergaria totes les aigües residuals de tota la urbanització de Castalla Internacional i, per tant, no faria falta per res ninguna bomba d'impulsió que elevara aigües residuals a una depuradora que n'hi ha ara en els conseqüents problemes que ens ha dut. En això el que vull dir és que tot este sarao que es va muntar en la urbanització de Castell Internacional, això ho va fer el PP i s'ho va deixar per acabar del PP. Per tant, els problemes que n'hi ha ara hi ha que solventar-los. I això és el que estem fent. I per res té que veure que les aigües residuals que s'han escapat perquè es va trencar una bomba d'impulsió i va a la segona volta, res tenen de que veure en que siguin contagioses pel Covid. Per tant, vos demane al grup popular que deixeu de fer por i deixeu de fer demagògia i de ficar-li la por a la gent perquè la sanitat no és el vostre. I és la segona volta que bueno, vos lleuiu en el tema de sanitat. La gent d'allí el que preteneu és fer-li por. I va vindre una persona, que per cert no us va deixar parlar, hauràs pogut parlar-te un poquet, que pareix ser que sabia molt de depuradores. Però jo compte en les tècnics de l'Ajuntament i en l'equip de Gemma i Raquel, que són les que van estar gestionant tot aquest tema durant tant temps, i també en l'arquitecte que estava antes, Gabriel. I gràcies a ells tenim aquest pas pegat, d'acord? I per mi no em desmereix res la gran labor que les felicite que han fet després de 4 anys de treball per intentar aconseguir aquest terreno, aquest nou punt de vertit, perquè en el seu moment és que estan al front del govern no van ser capaços de fer-ho. Nosaltres farem front a tot el que isca, si hi ha algun escape d'aigües, farem front, perquè és la nostra obligació, però que sàpien que això prové de l'època d'orar de les urbanitzacions del Partit Popular. Sempre que hi hagi un escape, intentarem solventar-lo, l'arreglarem, i en la imminent construcció de la depuradora, aquestes coses s'acabaran i, per tant, els habitants de Castell Internacional ja podran estar un poc més tranquils perquè ja no hi haurà escapes d'aquest tipus. D'acord? Això és el que volia contar de la estació de pura hora. La paraula Magda Berenguer, d'aquest punt.
Sí, bueno, dir-li que li agraïs que en esta ocasió en debatisca les coses de manera educada i com toca. Vale? Gràcies per el debat, perquè ara sí que està dient-me les coses com toca. Vale? Jo crec que d'este tema, a veure, tinc una pregunta per fer-li a Raquel. Raquel, em podries dir els plaços? És que m'ho ha comentat este matí, en la reunió que han tingut, que n'hi ha menys plaços, segons has dit tu ara, des que es publica el BOP, no es podia fer este pas, has dit? Le voy a aclarar, puesto que esta mañana ya os he dicho que nosotros el trámite concretamente que se está llevando a cabo con este punto de la expropiación, como comprenderás, me puedes llamar ignorante o lo que quieras, soy algo desconocedora, pero por suerte contamos con Raquel, con la concejal de urbanismo de arquitecta técnico, que es la que nos ayuda, nos apoya junto con los técnicos en estas aclaraciones, por lo que igual tanto lo que haya podido decir Maite, que estaba en la reunión, como hemos pedido nosotros, igual hemos metido la pata. Para eso ahora Raquel está, para aclararnos si sí que hemos metido la pata en lo que hemos dicho. A veure, normalment els plenaris tenen una exposició al públic, per si algú té alguna cosa a al·legar, fins que no passa aquesta exposició al públic, no estava a aprovar definitivament els tres punts que van passar per el plenari. Fins que això no passa, els tècnics no es pot iniciar aquest expedient, perquè el projecte de la depuradora va damunt d'una parcel·la. Si nosaltres no aprovem el projecte on hi ha al·legacions, no l'informe del tècnic, si l'haguera fet antes, no valdria per res perquè no estava aprovat aquest punt. Entonces, quan s'ha aprovat tot, entonces quan s'ha obert l'expedient i se li ha demanat als tècnics que facin el seu informe. Sí que és cert que nosaltres teníem feina a adelantar perquè la medició de la parcel·la es va fer l'any passat o l'altre, no recorde. Perquè anàvem adelantant passos. A més, és que per fer la modificació del pla general van tindre que medir la parcel·la perquè tenien que acotar que anava a expropiar-se el dia que s'expropiarà. Però fins que no passa tot aquest temps, no, els tècnics no han emitit el seu informe. A més, això és del 23 de juliol, l'informe del tècnic, que és la setmana passada, el dijous. Sí, del dijous. Fa informe el tècnic i ahir dimarts el fa secretaria. El què? El després, no sé. No sé. Fins que no passa un mes no s'aprova definitivament. Si es va fer en maig, doncs a finals de juny. Ara, en aquests moments, en l'Ajuntament estem a mig gas perquè ja n'hi ha tècnics en vacacions i a més dels tècnics, n'hi ha molt administratiu en vacacions perquè estem ja a finals de juliol, però al final el tècnic ha pogut fer el seu informe el 23 de juliol. Que mos agrada dur-lo, que no fora per urgència, sí, perquè a mi aquestes coses tan importants no m'agrada les assignar a un plenari. Però les circumstàncies que tenim avui dia en l'Ajuntament són aquestes. Estem en estiu i estem en la situació que estem. I el dur-lo per urgència perquè volem ahorrar temps, perquè com això és una primera aprovació i s'ha de fer una aprovació definitiva, si no l'haguem dut per urgència, s'haguera fet l'aprovació inicial a finals de setembre, que és el pròxim plenari ordinari, i l'altre haguera segut, si setembre-octubre, a finals de novembre. Pues estem allà ahorrant uns mesos que jo crec que són prou importants perquè, com ha dit Antonio, són molts anys de feina i de barallar-nos en moltes conselleries. Puc fer una altra pregunta? S'ha intentat negociar en el dueño del terreno, però no tindré que arribar, després del 2018, que estava el projecte ja final aprovat, fins ara. Vull dir, s'ha allargat molt per aquest tema perquè no ho intenta negociar o no ho ha arribat, o això no s'hauria pogut fer antes, el que estem fent ara de l'urgència ocupacional esta? No, de fet, fins que no està el projecte aprovat i... El què? Es va aprovar en el 2018, no? En el BOE va aixir el desembre del 2018, el que és el definitiu ja, el que vau presentar definitivament.
Lo que es va aprovar a finals del 2018 en el plenari de Diputació, de Diputació no, de Conselleria del 2018, va ser l'aprovació de la modificació del pla. No el projecte. El projecte és altra cosa. Nosaltres vam estar tot el 2019 perquè era un projecte, el projecte que anava de depurar ara era el 2014 i vam estar durant el 2019 intentant que Diputació m'ho adaptara, que el tècnic que l'havia redactat en el seu dia adaptarà el projecte de la nova depuradora. No va ser possible perquè en aquest moment Diputació no tenia la capacitat per fer una adaptació i ens va dir que el farà l'Ajuntament. Ens va donar les directrius per modificar aquest projecte i així va estar estudiant-se. Al final els tècnics van veure que no és que no eren capaços, que no tenien el perfil tècnic per fer aquesta modificació del projecte i es va contratar una adaptació del projecte. Bueno, això al final, en plaços d'administració, entre contratacions, ara pregunta a Diputació, ara em contesten i això, doncs se m'ha demanat a... La negociació en el dueño... Sí, la negociació en el dueño han tingut moltíssimes reunions en aquests 5 anys. Moltes, moltes. De fet, es va començar en uns preus desorbitats, hem anat perquè volíem algo amistós per no tindre que acabar en un expedient d'expropiació. El seu dia no es va aconseguir, però sí que és cert que estem molt arrimats en les posicions que tenim. Això no implica que l'Ajuntament paralitzi aquest expedient, perquè l'expedient té que continuar. Si a mitjan expedient d'expropiació s'arriba a un acord amb el propietari, doncs benvingut, siga l'acord, es tanca l'expedient i ja està. Però l'expedient té que continuar. Però, vamos, reunions se n'han tingut un montón. L'usar res... Vale. Anem a passar a votar este punt. Vots en contra d'este punt? Abstencions? Vots a favor? Gràcies. El turno de pregs i preguntes. Hi ha unes preguntes registrades per Compromís Esquerra Unida i, bueno, anem a llegir-les. A veure, el registre el fa la portaveu i el guix jo o el guix la portaveu? Si vol, no importa. Ah, el tens? Pues millor el guix vostè. Pues moltíssimes gràcies, senyora secretària. Bueno, les dues primeres ja estan contestades, ¿vale? Jo, Raquel, volia preguntar-te que què passa en el carrer Jorge Juan, que cada volta que plou entra aigua a les cases, perquè m'ho ha comentat dues o tres famílies que n'hi ha allí, que t'ho preguntarà a veure quina mesura va prendre d'això. Gràcies. Vale, a veure, que nosaltres tinguem constància, quan plou en força només entra aigua en una vivenda, si n'hi ha més, l'Ajuntament no és coneixedor. La veritat és que encara no han descobert el per què passa. No sabem si és perquè quan plou baixa molta aigua per el que és el col·lector del carrer Era dels Cavalls i fa que el que ve del carrer Jorge Juan retrocedisca o perquè el col·lector del carrer Jorge Juan no dona abast. S'han fet ja dues obres. Es va fer un primer pau de registre en el carrer Jorge Juan, en l'entronc en el carrer Era dels Cavalls, i després me'n vam anar a lo que és la plaça dels Cavalls, on es va veure que les arrels dels arbres pujaven per l'Era dels Cavalls quasi el carrer Jorge Juan. Tot això es va reparar. Ara anem a fer una tercera intervenció per veure si aconseguim arreglar-ho. De fet, el contracte ja està firmat, o sigui que començaran un dia d'estos, que és fer un altre prou de registre en la intersecció del carrer Jorge Juan en el carrer Barranc de Xulla i fer una connexió de les dues paus. A veure si així aconseguim llevar el problema, que la veritat és que no el trobem. Hem anat fent el que anava ocorrint-nos i este és l'últim, que ja no ens caben més paus en aquest carrer. Però, bé, repetis, només sabem del problema en una casa. Si hi ha més cases, no som coneixedors.
Moltes gràcies, Raquel. La següent pregunta és que no sé a qui formular, la formule vostè, senyor alcalde, per exemple. Sobre els veïns que han arreplegat signatures per la problemàtica de la casa de jocs que tenim aquí en Castalla, es pensa agarrar alguna mesura? Veurà, tinc entès que s'ha tragut una llei estatal que intenta regular això, però no sé si és retroactiva. Entenc el que vull dir, que m'agradaria que més que diguera alguna cosa. Gràcies. Sí, jo, és una cosa que ens preocupa molt, perquè jo m'he sentat en el tècnic, l'enginyer Jordi, a veure de que fer una verificació si ho té tot correcte, ho té tot legal, ho té conforme i ho té tot legal aquest establiment. Com una possible medida de poder agarrar i exigir-li responsabilitats que si no pot complir, doncs tindria que tancar l'establiment, però ho té tot legal. També ha parlat molt en el jefe de la policia, el que n'hi ha ara i en el que n'hi havia abans, a veure què és el que es podia fer. L'única solució que ve al respecte és intensificar la vigilància policial constantment per fer que tanquen a l'hora, per fer que la gent que crec que el problema és les que s'arremolinen allí fora, les persones que s'arremolinen, són les que estan provocant molèsties, comportaments inadequats i molt soroll, i d'alguna manera això s'ha d'intensificar en presència policial. Ho ha parlat en el jefe de la policia perquè així no siga i a veure si d'alguna manera pot mitigar-se. També tinc previst reunir-me amb el dueño d'aquest establiment, per dir-li que per favor que faci el que siga per agarrar i algú que hi hagi allí s'encarregui de posar ordre en el carrer, perquè si no, doncs, els veïns estan queixant-se, molesten els veïns i entonces aquestes són les mesures. Va estar una volta per allí la policia autonòmica, perquè li ho vaig dir al jefe de la policia i van anar. Li van fer una revisió de totes les instal·lacions, tota la documentació, i ho té correcte. Per tant, no podem agarrar i tancar-li l'establiment sense més. Simplement hi ha que posar els esforços fora en controlar a la gent que arma soroll i arma ruido i molesta a les veïns. I això és el que anem a fer. Moltes gràcies. Després, d'una publicació que he vist del Facebook, esta serà per a Maite, que quan es va arreglar el sostre de serveis socials que està caent-se? Bueno, n'hi ha allí unes parxes caent-se. La meva pregunta és on hagi publicat això, perquè... No, en qui? Podem pots dir per part de qui, per favor? Pues mire, de veres personalment ara no me recorden, però així en Facebook, tal qual, en Facebook així. És que m'agradaria... Sí, mire, espera un moment. Sí, per part de representants dels treballadors d'aquest ajuntament. Perfecte, volia saber-ho. ¿Vale? Moltíssimes gràcies, perquè em fa molta gràcia, perquè realment, per lo que estàs dient del sostre que passa en serveis socials, primera, no sé a què es referixes, segon, crec que el CEPE no és el Facebook el puesto idóneo per exposar això, perquè crec que unes persones que van a serveis socials, que són les de riscos laborals, i una de les persones que va a serveis socials en els riscos laborals és una persona, és un oficial de la Brigada d'Obres, aquesta persona m'agradaria que m'explicara a mi si és enginyer per poder fer, per ser tècnic en poder explicar que en serveis socials, perquè no s'arregla aquest sostre i està a punt de caure-nos el techo. Això és el que passa. Això és el que passa, que quan no són enginyers, quan no saben realment què és el que passa, se'n van a un Facebook i ho publiquen. Bueno, doncs jo vaig explicar-te. Resulta que este hivern va eixir una gotera. No és el sostre que està a punt de caure el techo en servici social, perquè des de luego seríem els primers que a les de servici social les haguérem desallotjat. És una gotera que hi ha, perquè ens trobem que les rames que tenim de l'abeto s'han ficat per baix de lo que és la teula. Automàticament, quedarem
a les jardiners que mos tallen les rames que estan impedint, damunt de la teula. Quan es tallen les rames, sabem ja el que hi ha, és una xicoteta gotera com pot haver en qualsevol puesto quan hi ha una trompa d'aigua molt gran. Si no hi ha trompa d'aigua, no passa res. Però, segons l'enginyer d'ací de l'Ajuntament, que ho sap des del mes d'abril, aquesta gotera es té que secar per a poder arreglar-la, perquè l'únic que té és una tatxa en el techo i un foradet, que això es té que arreglar. Vull dir, la gotera és el mínim. Està en contratació, vull dir, tenim ja buscat el pressupost per arreglar-lo, perquè pensàvem arreglar-ho entre últims d'agost, primers de setembre, que és quan la majoria de serveis socials estan de vacances, perquè hi ha que arreglar i hi ha que fer roïdo, i com tots sabem, pues, per allí passa moltíssima gent, no podem estar fent pols perquè passa gent, no podem estar pintant perquè podem pues, pràcticament les persones, les professionals de serveis socials que estan treballant allí, pues, un dia sencer o dos en aquesta olor, doncs vull dir-te, ho tenim controlat, però a mi la gràcia que em fa és que una persona que és un oficial de la Brigada d'Obres, que està en riesgos laborals, que siga capaç de presentar-li això al CEPE, de portar-ho a un Facebook sense tindre idea, perquè no és enginyer per poder fer aquest informe ni saber realment el que està passant, perquè ell el que està fent és que hi ha un sostre, que té el sostre, volem dir que va caure el techo. És una xicoteta gotera perquè va alçar la teula una rama de l'abeto. No hi ha res més, però dite, Lusa, ho tenim ja preparat per a que a últims d'agost, primers de setembre, s'arregli això, perquè necessitaven que secara aquesta gotera. Gràcies. A veure, això està per registre des del dia 2 de juliol del 2020, la problemàtica que n'hi ha en els serveis socials. I el que vull dir jo és que una persona de la Brigada d'Obres, com vostè diu, Aixina, és delegat de prevenció de riesgos laborals del molt il·lustre Ajuntament de Castalla. Vull dir, no és ninguna tonteria que el delegat de prevenció de riesgos laborals diga que observa unes deficiències que poden generar un peligro imminente per a la salut i la seguretat de les empleades públiques. Vull dir, és que és la seva feina donar a conèixer la problemàtica que puga tindre determinada instància de l'administració pública. I jo ho porto així al ple perquè entenc que també és la meva obligació, aunque siga la portaveu eixa de Compromís. Vull dir, és que cada un té que determinar la seva responsabilitat i jo que el delegat de prevenció de riscos laborals fiqui això per registre demanant això, em pareix tan normal com que jo li pregunte quan pensa arreglar-ho com quan és tan normal que vostè em conteste. És que no sé, no sé, vull dir que no sé per què n'hi ha que menospreciar entre cometes la responsabilitat de cada un dels que estem així. No ho comprenc. Jo sé que ho arreglaran, però la meva obligació és preguntar-li-ho i el delegat de riscos laborals és ficar-ho per registre perquè vostès tinguin coneixement. No sé quin és el problema. Gràcies. A veure, Lusa, no és ningú problema. Sol està explicat el procediment. Per supost que estàs així per preguntar, per supost. Però sí que es convida, igual que ho has registrat la pregunta, i ho has vist per registre, es convida a que vingues i ho veges. És una simple gotera en una tatxa, no hi ha res més. És una simple gotera on puguem tindre així en l'Ajuntament una gotera i és una simple gotera. Vull dir, el de riesgos laborals no és enginyer per poder fer el que has registrat. Que han volgut alarmar? Per supost. Però això ja és problema de cadascú, que sí, que és un treballador de l'Ajuntament, clar que sí, però vull dir-te, no és enginyer per poder qualificar i ficar l'informe que ha ficat. I no dit per mi, dit per les tècnics de l'Ajuntament i per un enginyer de l'Ajuntament que no entén
com poden haver registrat això, perquè l'informe el fa l'enginyer. Ells el que tenien que haver fet la persona de riscos laborals era haver aplegat a l'Ajuntament i dir: m'agradaria que revisara serveis socials per veure què és el que està passant en allò. No dir que hi ha un peligro de que el techo està a punt de... Vull dir, el sostre està a punt de caure. No, perdona. Tu no eres qui per valorar això. Ho entens? Sí, ho has de veure. Peligro imminente. Per un peligro imminente tindre una gotereta... que si la ve... Però, Elusa, que m'agradaria, per favor, t'ho demane, per favor, que m'agradaria que passares per servici social i vegeres que és una simple gotera, però que ja estic dient-ho. Des de primera hora que va haver la gotera, perquè mira, el senyor alcalde està ahí i jo estic així. En plena pandèmia, que és quan va passar, en el mes d'abril, nosaltres, a cada 15 dies, anàvem a servicis socials a fer comissions de seguiment. I la gotera la teníem damunt del nostre cap. Vull dir, hi era una simple gotera. I ho hem vist des de primera hora. I des de primera hora hem actuat perquè jo vaig donar constància a les enginyers, van veure el procediment que tenien que prendre, que era tallar les rames, deixar que secara allò, i en el mes d'agost i setembre, que ja estaria sec, automàticament tindre preparat per actuar. Està a buscar l'empresa, que és la que té que fer l'obra, el pintor perquè pinte, i assumpte arreglat, no és res de l'altre món. Però agraeix molt el que avui ha llegit esta pregunta, perquè realment d'una simple gotereta veure fins arribar a un Facebook i donar-li el calibre que se li ha donat a una simple gotera. Moltíssimes gràcies per la seva contestació. Després, l'altre, que quan es pensa també arreglar l'aire condicionat de la policia local, que porta 2 anys trencat? Sí, a veure, fa 2 anys, duem un any de legislatura, l'altre any correspon a l'anterior legislatura, tenia una regidora que no em va informar al respecte. Ara ho sé, no? Ara sóc jo el regidor, dir-li... Di-los a la policia, dieu-li al regidor de la policia, que és l'alcalde, i jo entonces faig el que siga, per supost que anem a arreglar-lo, si fa falta, perquè tinguin condicions idones de treball, que no ha sigut en ningú moment idea de no arreglar ni res, poqueda a poqueda anem arreglant coses. ¿Vale? Gràcies. Bona, m'ha quedat una pregunta, podria fer-la, que no la tinc, discúlpeme, si puc fer-la me la contesten quan puguen, si volen. M'agradaria saber, si poden contestar-me o si no, és pel pròxim plenari, per què les obres de la casa de Paco Rico estan parades? O és que ja s'ha acabat? Gràcies. No, encara no estan acabades, però t'ho contestarem en el pròxim pleno. Vale? Magda. Sí. Jo volia dir-li referent a el que m'ha dit de les subvencions de la Diputació, contrastar els dades que m'ha donat, i si li pareix bé, en el pròxim pleno ho veiem, ¿vale? Ja no tinc els dades així, no puc contrastar-li, d'acord? Gràcies. Una pregunta que volia fer, bueno, una pregunta, és referent a la protectora d'animals. Entonces, fa un any, nosaltres ja vam sol·licitar que n'hi havia un cercat trencat de gossos perillosos, i que a veure si es podia arreglar. Un any després, segueix en les mateixes condicions, perquè estava dient a Suna fa un moment que estan iniciant altra volta per poder fer. Hi havia ja uns pressupostos l'any passat, es veu que ara van iniciar altra volta a veure què va fer-se. Després, hi ha uns depòsits o fosses sèptiques que no estan en les millors condicions. Entonces, també l'any passat... Sí, bueno, el que és la depuradora que no és depuradora, que són unes fosses, no?, uns depòsits. Entonces, també... L'any passat ja es va dir que no estaven en les millors condicions i que anava a vores i segueixen igual o pitjor, perquè un any després pues, no han millorat. Després, hi havia per fer un recinte de gats, que sí que s'ha fet, però no està donant-se-li ningú ús perquè no té les instal·lacions adequades per estar els animalits allí, ni en estiu ni en hivern, perquè allò està a la intempèrie i no estan bé. Entonces, creiem que
les instal·lacions d'allí de l'albergue són municipals i deuen de tindre un manteniment, perquè estem parlant de ser vius, no estem parlant de goteres ni de res, estem parlant d'animalets i crec que no estan en les millors condicions. Entonces, m'agradaria saber si es pensa fer alguna cosa al respecte o anem a tindre que esperar un altre any a que s'arregle tot. Vale? Esperem que no torni a vindre el coronavirus, perquè si no ens haurem d'esperar un altre any o dos o tres, perquè el primer és la salut de les persones. Entonces, des de que ha començat això, hi vam entrar la passada legislatura, vam començar a fer els pressupostos, hi havia partides pressupostàries previstes per això, però han tingut que ser utilitzades pel que tots sabeu i que hem estat comentant, que és per atendre solucions d'immediatès, d'acord? La idea és que ara quan tornem a fer els pressupostos, perquè supostament, i sent optimista, l'any que ve ja haurà passat tota la pandèmia, si hi ha una vacuna o tal, doncs entonces ja seran uns pressupostos normals on es destinaran les mateixes partides que es van destinar en el seu moment per arreglar el que estàs comentant de l'albergue d'animals. El que passa és que enguany doncs, hem tingut que tirar mà d'ahir per poder atendre el més urgent possible. Però que sí, clar que volem fer-ho. Jo és que, a veure, sé que ha hagut prioritats, però també n'hi ha diners que no s'han gastat, per exemple, en festes i en actes d'assina. No sé si es podria destinar, perquè el recinte, potser, de les gatets són 2.000 o 3.000 euros. Vull dir que no són quantitats. Un recinte d'arreglar el que tenen els gossos perillosos, no crec que estiguem parlant de molts mils d'euros. Vull dir que són partides xiquitigües per tindre millor condicions als animals. No crec que es suposi tant. Són gastos que sí, que hi ha que fer, però que hi ha que gastar-se diners. I no estic dient que no, ni estic dient que no anem a fer-ho. Si ara em dius que fa falta acondicionar més en altres qüestions que tu no hagis comentat, vaig a dir-te que sí, clar que sí, si ahir mai acabem. El que passa és que per prioritats de coses no ho han fet d'estar. Anem a ficar-nos altra volta i anem a tirar-ho avant. Vale? A veure, Magda, per el que tu has comentat de que queden diners en festes i en algunes partides, dir que pràcticament les partides de festes de la Fira de Sant Isidre de Cultura estan quasi que liquidades. Però hem d'entendre una cosa, que Salut Pública fa setmanes està advertint-nos, no sabem què va passar d'ací a setembre. ¿Vale? Si d'ací a setembre tenim un altre rebrot o això, vull dir-te, per lo que siga, anem cap darrere, anem altra volta a necessitar molta desinfecció, els col·legis necessitaran el doble de desinfecció, les ajudes en servicis socials, conforme estem dient, necessitarem més ajudes, entonces, vull dir-te, esperem-nos a veure què és el que passa a setembre o octubre, perquè les partides pràcticament de festes i de cultura i de deports està tot liquidat, és que enguany el pressupost ha canviat tot al 100%, vull dir-te, pràcticament no queden diners perquè han sigut uns ingressos en el que ha sigut el mercat no sedentari, en el que ha sigut desinfeccions, en el que han sigut ajudes, en el que estan viant sanitat, que tenim que fer dins de les escoles, entonces vull dir-te, està tot trastocat. Nosaltres, jo sóc la primera que entenc que l'albergue necessita una reforma i necessita fer-se algunes rehabilitacions, però avui per avui ens han tocat a tots els pressupostos, de les partides pressupostàries. A mi en turisme també me l'han tocat, m'entens? I estan tocades totes, però per què? Perquè això és una situació que no sabem i vull dir, encara no s'ha acabat, no és la vacuna i no sabem de si a setembre què és el que passarà, perquè estem veient que en tota Espanya cada dia van muntant les rebrotes, és de veres que no tenim morts, que gràcies a Déu és així i que no li toca a ninguna família més. Vull dir-te, però hem que ser coherents. Sí, estic d'acord, el que passa és que, a veure, estan plantant-se pinets, per exemple, doncs de compte plantar pins, invertir-ho en animals que són ser vius. O si ve el coronavirus ells van estar igual conforme estan, vull dir, les condicions que tenen. Els gats estan en gàbies xiquetetes. Damunt estan en el recinte de gossos. No és adequat estar a Sina. I crec que el pressupost que li han passat a Assun és prou inferior, xicotet, el que és el recinte on fa falta per estar els gatets en condicions. És només, vull dir, que no estem parlant de molts diners tampoc.
quan hi ha altres coses que estan fent-se. Sí. T'explico. Si ningú discuteix, és a dir, que ho han de fer. Ara, per exemple, des de que ens van autoritzar a obrir els parcs infantils, hi ha que desinfectar-los totes les setmanes. Ara, en setembre, quan tornen a l'escola, si tornen els xiquets, allò hi ha que pegar-li una desinfectar, bueno, increïble. Tot això són gastos que inicialment no estaven previstos, però que per molt que en digues que això, que sí, que hi ha que fer-ho, que no ho posem en dubte, el que passa que enguany és tan atípic i tan raro que mos han anat des mans, no crec que a nosaltres només, a altres ajuntaments també, no? I bueno, però que sí, que ho farem. Comentate, estan plantant-se arbres. Si volem una reconstrucció econòmica, crec que hi haurà que plantar arbres i crec que hi haurà que donar treball a les persones que s'han quedat sense treball o estan passant bo mal. També tens que entendre que el que està plantant-se arbres és una subvenció. ¿Vale? Entonces, a voltes també hi ha que saber-ho, perquè... Vull dir, però l'exemple és perquè si estan plantant-se arbres és perquè s'ha demanat una subvenció i aquesta subvenció requereix que hi ha que plantar arbres i vegetació, perquè crec que a Castalla necessitem un poquitiu de verd, perquè així fa anys que ens van dedicar al formigó i li van llevar totes les zones verdes i tots els parcs, i crec que un poble en arbres i en vegetació és molt més bonic que tot formigó. Vale, no t'ho discutis, bé. Ho he dit, papi, és important els animals, però bé, vale. Sí, claro. Quería decir, lo de las fosas sépticas, que sí, se limpian todos los meses, pero es que para que eso se pudiera arreglar habría que hacer una gran obra, porque ahí no hay ningún pozo de registro de saneamiento ni nada, entonces habría que llevarlo muy lejos, entonces... De momento, pues se está haciendo así, se están vaciando las fosas sépticas. Y lo de los perros y los gatos, pues en cuanto se pueda, pero sí, se está viendo todo. Nada más, eso lo quería decir. Vale, tenía una pregunta para Maite. Maite, la semana pasada va a ser, creo que la semana pasada, ya no sé el día en concreto, es va a hacer un curso del tema de igualdad, que vas a promocionar tú para las asociaciones, ¿no? Era l'assistència a aquest curs era obligatòria per a les associacions perquè les subvencions depenien de l'assistència o no? A veure, es comenta. No es va fer un curs, és el plan d'igualtat que es va aprovar així en el pleno. ¿Vale? Es va fer el diagnòstic on es va presentar el primer plan d'igualtat i ara està fent-se el desenvolupament d'aquest plan d'igualtat. El plan d'igualtat té activitats, té tallers, tindrà banners i tindrà participació ciutadana. Vam a començar per lo que eren les associacions, el teixit de les associacions socials, deportives, mantens, culturals, educatives. D'acord? Vale. L'assistència era lliure, llevat que tu mateixa ho has dit en el que eren les concurrències competitives. ¿Vale? Quan l'Ajuntament fa un event, d'acord, deberien de participar totes les associacions, ¿vale? O els clubs, que és el que tu has dit. Que per què quan fa la volta a la folla no estan tots els clubs per puntuació que això les puntue? Pues bueno, el que s'ha fet és que dins de la concurrència competitiva... El plan d'igualtat és interessant tant per a les associacions socials com per a les educatives com per a les deportives. Per què? Perquè en les deportives hi ha molt adolescent i molt xiquet i tenen que saber com es tenen que tratar, què és el que es té que fer. D'acord? Entonces, el plan d'igualtat és lliure. Volem que vagi la ciutadania, volem que vagin les associacions, però dins de lo que són les concurrències competitives, no vol dir que estiga enllaçat ahí, però sí que tenen puntuació. Si tu estàs dins d'aquest plan d'igualtat, vull dir, tindràs X punt. Si tu no representes aquest plan d'igualtat, es restarà. Per què? Perquè dins de les subvencions, mos agrada o no mos agrada, a partir d'ara de conselleria que estan venint, si les associacions tant com l'Ajuntament
no tenim un plan d'igualtat aprovat o les associacions no col·laboren dins de les plans d'igualtat, a mateixa no podran presentar-se a ninguna a ninguna subvenció. I estem fent-ho per bé. Estem fent-ho perquè no perguen aquestes subvencions. D'acord? Entonces, a partir d'ara anirem assentant-nos en totes les associacions, que és el que estem explicant. Perquè ja no és perquè nosaltres és una exigència, sinó que avui per avui, vull dir, les plans d'igualtat, igual que les plans d'adolescència, perquè ara estem en marxa, tant joventut com servicis socials, en un plan d'infància i adolescència. I estem igual. Bé, per ordre, vull dir, són ordres de conselleria que a partir d'ara, dins de les subvencions que els ajuntaments rebem i ells van a rebre, perquè ells van a tindre subvencions tant de conselleria com de diputació, ells tenen que haver tingut algun taller o alguna activitat o qualsevol projecte dins d'un plan d'igualtat, d'acord? I no està fent-se per mal. Vull dir, està fent-se més que res, tu també ho has dit. El que volem és que tots col·laboren i n'hi ha que col·laborar en un plan d'igualtat perquè no és per perjudicar, sinó per les desigualtats que hi ha entre homes i dones. Tot això també es té que portar a voltes en el que és el deport. Perquè en el deport a voltes fa fredat anar a veure un partit de futbol, un partit de baloncesto, un partit de tennis. Perquè a voltes les xiquets van a jugar, però les pares no. Els pares a voltes som agressius. I tot això és bo perquè les directius, tant com les pares, participen en aquest plan d'igualtat. D'acord? No. Vale. I una última pregunta. Estan fent-se fumigacions a nivell per previndre el Covid ara en els carrers? A veure, per previndre el Covid, el primer de tot és les mesures de seguretat, de distanciament i mascaretes. El tema de desinfecció, que es té que fer, i si va a més, a 5 Castalla, la incidència és poca del Covid, però les desinfeccions van a ser d'avui en avant la tònica dominant, perquè si en altres llocs n'hi ha, així entendrem què fer. Després, també ens han oferit la possibilitat de fer diagnòstics a través de les aigües fecals per determinar com està incidint el Covid en una població i d'ahir prendre accions. Però sempre estem en contacte en Salut Pública d'Alcoi, de manera que el que vagin dient-nos de Salut Pública que han de fer, ho farem. Entonces, obedim a lo que ens diga Salut Pública d'Alcoi i qualsevol altra cosa que siga per disminuir el risc de contagi, ho farem. De moment estem en el mateix que vam començar, en un grau menor, però pel que està passant en televisió, que veiem que cada vegada teníem més brots, doncs segurament haurem de pujar la intensitat. A mesura que vaig avançant el temps i com vaig a vèncer, doncs anirem fent-ho. Vale? Més? Digues. Una qüestió, no l'ha registrat perquè és una pregunta que m'ha vingut dels comentaris que heu fet. Estàvem parlant de partides, sí que és cert, jo no sé vostès, és el que no, i jo sí que estava a la passada legislatura, és el que era l'únic, i algunes de les qüestions que s'ha plantejat arran de la protectora ja les van comentar abans, que no és sols del tema d'ara de diners. Val? Parlant de partides, d'algunes contractacions que ha dit la regidora, que sempre li dic que em pareix molt bé la de l'ADL i la del Tècnic Joventut, però sempre també els encom, no? He dit que millor que siga per contractació que per subvenció, perquè subvencions venen i van. S'han fet així menció per part de certs regidors a certes contractacions que jo no he vist i no sé, i com no ho sé, doncs pregunto, perquè quan hi ha que ser transparent i demanem a tots que siguin tan transparents, doncs per saber-ho. S'ha fet menció així d'un grup de comunicació de l'Ajuntament, no sé quan s'ha contractat, com, no sé quins serveis té, és a dir, si és com un tècnic més de l'Ajuntament i jo puc demanar-li alguna cosa, m'ho faran, no tinc ni idea. He suposat que hi havia alguna cosa així, però no s'ha informat ni s'ha dit res. S'ha mencionat alguna cosa d'un assessor de festes o s'ha presentat per ahir alguna persona com un assessor de festes, com un advocat, que jo penso que ja tenim un advocat, que hi ha més advocats. Entenc que no puguen contestar-me
contestar-me ara, però sí que m'agradaria saber pues, què personal contractat en qualitat d'assessors o similars tenim en aquest ajuntament, quins criteris ha fet per triar, quin treball fan i tot això. Val? Si pot ser en el pròxim plenari, doncs que es faci. I si em permet una aclaració, li agraeix a la regidora de contractació una cosa que ha dit, que perquè aquest migdia es veu que hi ha hagut una mala interpretació i ara ha reconegut la regidora que no sabia alguna cosa. Crec que és honest dir que, no, que uno no ho sap tot. No? Els regidors de l'oposició tampoc, però els del govern es veu que tampoc ho sap tot, encara que després per ahir en certs mitjans de comunicació i certes entrevistes s'insinua que els regidors de l'oposició ni estudiem, ni estem preparats, ni hem tingut una formació de res. Crec que és una cosa parau desagradable. I també una correcció. No vaig a parlar de la RPT perquè crec que hi ha una mesa de negociació la setmana que ve, però sí dir que nosaltres ens reunim en tots els col·lectius socials, associacions, que creguem convenients, perquè per això estem també a l'oposició, per a reunir-nos i a replegar demandes i queixes. No sé quin és aquest problema de que ja s'ha recriminat moltes vegades que nosaltres ens reunim, uno, perquè a aquestes altures de la vida jo em reunís també qui em dona la gana, disculpeu a Sina, ja no tinc que donar explicacions perquè som majorets, i dos, perquè és la nostra tasca reunir-nos en els col·lectius i grups socials. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? En el pròxim plenari es donarem contestació a el que ens has dit, ¿vale? De acuerdo. Bueno, jo tinc un prec per a vostès, per al senyor alcalde i per a tot l'equip de govern que esteu escoltant-me. M'he informat, bueno, crec que els tècnics de l'Ajuntament de Castellà m'han informat bé. M'han dit que n'hi ha entre els dos ajuntaments quasi 1.500 metres quadrats de zona útil, quasi 1.500 metres quadrats d'edifici útil entre este i el vell. M'han dit també que entre totes les dependències municipals, tant de l'Ajuntament com serveis socials, bueno, totes les dependències que formen part d'aquí, hi ha de 60-70 ordenadors que no podrien dir més segures que n'hi havia, però entre 60 i 70. A lo que el meu prec va dirigir a l'equip de govern i al senyor alcalde, de deberes, que en 1.500 metres quadrats d'edifici, en 60 o 70 ordenadors, de deberes, no n'hi ha un quartet i un ordenador habilitat per a l'oposició, de deberes, per favor, este prec les ho faig al senyor alcalde i a l'equip de govern. Pensen el que acaba de dir. 1.500 metres quadrats d'edifici útil, de 60-70 ordenadors. De deberes no n'hi ha cap quarter d'on puguem clavar l'oposició en un ordenador? De deberes que no? Aquest és el meu prec. Moltes gràcies. Ho tindrem en compte, Lusa, i vos direm alguna cosa. Moltíssimes gràcies. Salsa la sessió.